Us vull explicar una breu història. D'entrada, potser no entendreu res. Cal desencriptar-la i haureu d'esperar llegir-la d'una altra manera. Era un dimarts de novembre, l'any 66, quan va néixer. Va ser la primera filla d'aquell matrimoni gallec que, com molts immigrants, van triar l'aleshores trista i grisa ciutat de Terrassa. I aquí la tenim, lluint com una model i estones massa prima, segons el seu pare. Als 4 anyets va començar a treure el nas per la fombella, vanitosa no ho era. Sempre estava a punt, arrufant el nas petit. Alhora travessava entrada, portes, bar, tot travessant la pista cap a la sala d'assaig i des d'aleshores no ha parat de fer galops ni ballplà. I segueix. Va anar al Sagrat Cor, aleshores era molt bona nena, i el seu món, gestos i delers gastronòmics ja eren ben pocs. Aquell temps el recorda amb il·lusió com un tresor i va ensumar i naixer la seva vocació de mestra. Després, al costat de Correus, es colava les tardes depenent de la llargària del dia. I cap a Sabadell, a l'escola tot esperant el bus amb la cara marcada per un somriure. Fins i tot va retrobar un passadot que havia vist només una vegada, atònit de Sant Joan, anàrquicament mal aparcada la moto. I així em va conèixer, i repent jo animat aquest fet, no podria tenir un altre nom. Després la universitat, amb aquell Ford Fiesta que un dia li van robar mitges. Acabada la primera carrera, ja troba feina de seguida per mèrits propis, sense necessitat de còmplice o d'engegar algun endoll. I molt bé ho ha de fer, perquè porta ja 30 anys. I un 21 de juliol es va casar nerviosa com un flam ben blonjo animada per un Indiana Jones en tubi orfe i unifica una nova família del cura cooficial i reserva. I l'any següent, el mític 92, desfilava amb pa i sal perquè no menja fricandó durant les cerimònies olímpiques. L'any 95 van treure el nas als bessons. Primer va ser un que apuntava cabells d'or i olorava aquella olor que només pots conèixer quan ets pare. Després, i no sense guerra, va venir l'altre un cop la mare va lleuixar nauses esdevingudes durant tots els 9 mesos. El 99 deixava el pis de Can Palet i cap al 9 que du plexiglàs a les finestres de carrer. Té rauja i un món. Però ella, entestada, volia la nena i per fi el 2002 va arribar espitosa com un mar i onades desbocades. Ja hi som tots. I com que al final la vida segueix i ella mai es veu pou prima, fa 15 anys que no la para ni la tos cada dilluns al gimnàs com un riu remenat. Sàpigues que estem molt orgullosos dels teus ben portats 50 anys. Tots, encara que no recollim les engrunes de pa residual a la cuina o et molesti el so, gresca o xicles de caça, o que jo anés a la meva, els 50 s'han de viure sense por i olfacte, com un pescador al mar nàutic, aquell mar i ona rere ona. I així, com la resta, com aquell president col·lec és Bartomeu, com aquell soci a l'erosionar els camins o com els que et van motos, carretera i manta, et desitgem i sabem que un cafè molt és molt més sa que un cafè licitat sense sucre. Però, i si ho llegim d'una altra manera? Era un dimarts de novembre, l'any 1966, i aquí la tenim, la Dèlia. Els 4 anyets la van apuntar a l'esbart. Va anar a les monges del gas, amb Sor Marina, després a l'escola de la llar. I cap a Sabadell, al ramat, fins i tot va retrobar un passadot que havia vist una nit de Sant Joan. Joan no podia tenir un altre nom. Després, la feina, Eliseo Egara. Un 21 de juliol es va casar amb en Joan a Sant Feliu del Racó. I l'any 92 desfilava amb un país africà durant les cerimònies olímpiques. L'any 95, els bessons, Oriol i Arnau. El 99, cap al nou dúplex a carretera Montcada. I el 2002, Mariona. I fa 15 anys, tosca, a riure una miqueta. Tots, pares, sogres, Joan, Oriol, Arnau, Mariona, Carol, Carme i la resta de família. Així com la resta, Esbart, Socialeros, Tosca, et desitgem moltes felicitats. Avui farem un passeig per totes aquelles cançons que van venir i d'altres que vindran i que ja no podràs compartir amb mi, ni cantar amb mi, com abans. Ho fan temps de canvis, deia el vent, avui assegut en el balcó un vespre
sempre va perdent el temps, mai no n'aprendrà. Però què li vols dir? Pobre temps, ho fan temps de canvis, però no hem de tenir por. És un temps de canvis que em porta de millors. Ho fan temps de canvis, de mirar-se a l'esquena i comptar una a una les ferides d'aquests anys. Ho fan temps de canvis. Avui es trencarà el cap pensant que podríem haver fet molt millor tot allò que vam fer tan bé com vam poder. Però sé que sabràs apreciar la meva bona voluntat. Ho fan temps de canvis, però no hem de tenir por. És un sona a la plaça, o un moment perdut, intentant trobar-te, com aquest balcó, l'esperança estesa, o la llum del sol, com la teva sort, la que mai espera, o les nits d'agost, a la carretera, un estiu enmig, de ciutats glaçades, com aquest moment. I ara tot està per fer, que no són temps de mirar enrere, sortir al carrer amb la nostra gent. Que sonin des del cim més alt velles cançons que abans cantàvem, que ens vegin des de l'horitzó mirant al cel. Secret, escrit a la sorra, o quan passa el temps i no te n'adones, com aquest concert, desgastant sabates, com la llum del sol, com el vent del nord, amb gust d'aigua salada, o sentir el teu cos respirar com l'aire, com l'arbre més fort.